Això va anar-hi, era un rei i una reina que tenien set filles. Les havien tingudes en dos parts múltiples, tres en el primer i quatre en el segon. A partir d'aquell moment, el rei i la reina vivien, dormien, en habitacions separades, cosa que feia que el rei se'n pujara per les parets, per els balcons i per qualsevol lloc on es poguera pujar. Així és com comença Set Blancaneus i un nan. Aquest llibre, que va ser Premi Carmesina del 2012, i que no és una altra cosa que una versió gamberra de Blancaneus i els set nanets. Té uns quants dels elements típics de la història de Blancaneus, té la poma enverinada, apareix l'espill màgic i altres coses, però moltes altres són noves i la veritat és que és una versió molt, molt disbaratada i molt trasbalsada del conte clàssic, en la qual jo m'he divertit molt i espero que vosaltres també, quan la llegiu, us divertiu bona cosa.